30 anys després de l'última actuació en aquest espai, la plaça del Mig està a punt d'experimentar una transformació important. La nova plaça del Mig reduirà els 91 metres de barreres arquitectòniques presents davant la façana comercial. Disminuirà el desnivell a l'espai i farà impermeable la plaça per acabar amb els problemes d'humitats i filtracions. Les actuacions del projecte tenen l'objectiu de convertir l'espai en una zona amb més activitat social i comercial, en comptes d'una localització de pas. L'Ajuntament, evidentment, també té tot l'interès en que tota aquesta zona es dinamitzi. La idea aquesta de les galeries de la plaça del Mig, però també de tots els locals que estan a la plaça que tinguessin una bona activitat comercial, doncs és una idea que l'Ajuntament hi aposta, hi apostarà i en té ganes de que les coses funcionin, que la plaça del Mig sigui un lloc, un bon punt de trobada entre tota la zona de la plaça Mercat, tota la zona del Firal, Sant Esteve, doncs que sigui un punt de trobada, que puguin passar coses, que la gent que passi per allà doncs se senti cridada també doncs a tota l'activitat social i comercial que pugui haver-hi. Una plaça del Mig més plana amb una zona enjardinada, bancs, nou enllumenat i un espai amb arbres. Es substituirà el paviment de formigó per gres antilliscant de color blanc cru. I per millorar l'accessibilitat a la zona comercial, les barreres es situaran dins el propi espai urbà. Aleshores, anivellem, pràcticament hem aconseguit anivellar un 60% de la plaça a nivell del porxo, amb la qual cosa per entrar als locals comercials no cal salvar escales ni escalons. Solucionem aquells petits graons que hi ha en el porxo també amb rampes, amb la qual cosa la plaça pràcticament és 100% accessible. Òbviament hem de salvar els desnivells que hi ha entre un punt i l'altre. Aleshores, el que fem és que provoquem el trencament, no el provoquem davant de la façana, sinó que el provoquem a dins del propi espai urbà. I aquest trencament que fem aprofitem per ubicar-hi uns bancs, un banc continu, amb la voluntat aquesta de fer més lloc d'estar de la plaça, no pas tant lloc de pas. El projecte de la plaça del Mig té un pressupost d'uns 450.000 euros aportats entre l'Ajuntament i la comunitat de propietaris. Obrir important que, com s'ha explicat aquí, l'alcalde va dir perfectament que teníem una sèrie d'humitats importants amb els locals de les galeries del Mig, que estan ben bé sota la plaça, doncs realment crec que ho subsanarem perquè hi havia molts propietaris que no podien ni evitar lògicament el seu local perquè doncs, els hi baixava lògicament l'aigua quan plovia molt. Degut a aquestes converses que hem tingut amb l'alcalde, personalment també va facilitar molt les coses, lògicament hem arribat a un enteniment econòmic i lògicament també, com he dit, els propietaris han fet un gran esforç, tots molt merescudament també, per poder tenir doncs, una plaça bastant homogènia. Segons l'alcalde Josep Maria Coromines, les obres haurien d'arrencar al març i durarien 3 mesos.